Cares de son, abraçades de comiat, però també de retrobada. 5.711 alumnes d'infantil i primària han tornat a les escoles de Sant Feliu, com cada any, amb la motxilla plena d'il·lusions i ganes d'aprendre. M'agrada molt tornar al col·le per veure els amics i anar al pati. I les vacances per mi han sigut aquest any una mica curtes. La veritat és que hem arribat que ja estaven despertes, senyal que tenien moltes ganes de començar. Sí, estaven nervioses. Sí. Una mica nervioses, sí. Amb ganes de... sobretot la gran, que volia veure les amigues, i la petita, moltes ganes també d'anar a l'escola de la germana gran. L'escola Josep Montmany és un dels 11 centres educatius públics i concertats d'infantil i primària de la ciutat que avui obre les portes a un nou curs. Bueno, d'una banda, els mestres hem hagut d'anar una mica correcuita perquè aquest avançament del curs doncs, ens deixa poc temps per preparar, però bueno, hem estat a tope i ara amb molta energia, moltes ganes de començar. I com a mare també pues, és una etapa diferent, no? Ja comencem les rutines que també fan falta, però clar, ens agradaria allargar l'estiu, no? Perquè a l'estiu ens ho passem molt bé, els nens descansen molt i aprenem moltes coses també. Jo també, una mica nerviós. Bé, bastant bé. No he dormit en tota la nit.